Casasia és una institució de diplomàcia pública formada per el Ministeri d'Afers Exteriors i de Cooperació, la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona i l'Ajuntament de Madrid. La nostra seu principal es troba a la ciutat de Barcelona i també tenim un centre a Madrid. I el nostre objectiu principal és promoure el coneixement i les relacions de diàleg i de col·laboració entre les societats d'Àsia-Pacífic i catalanes i espanyoles. Casasia organitza activitats, conferències, trobades, festivals, congressos, cursos també en l'àmbit educatiu, cultural, social, polític, sobre les cultures i societats d'Àsia des d'Iran, Àsia Central, Àsia del Sud, Àsia de l'Est, Austràlia i Oceania. I també treballem molt amb les comunitats asiàtiques en Barcelona o els joves també d'origen cultural divers. I ens agrada molt i pensem que és molt important treballar en xarxa amb altres entitats de la ciutat per promoure una participació diversa. Ens agradaria destacar el projecte Barcelona Coral Àsia, que és un projecte de trobada intercultural a través de la música i de la veu humana a través del cant. Tenim en aquest projecte uns 50 participants, uns 50 cantants d'origen cultural divers. De fet, tenim més de 60% que és d'origen asiàtic i més de 20 orígens culturals diversos de països diferents. Tenim un repertori en idiomes asiàtics com l'urdu, el hindi, coreà, malaià, indonèsia, xinès, etc. I aquest projecte rebrà el suport de l'Ajuntament de Barcelona, de la Direcció d'Immigració i de Ciutadania. Nosaltres som l'associació ECOP, estudiants catalans d'origen pakistanès. Som unes 16 persones i entre els quals alguns són universitaris i universitàries i altres ja han acabat les seves carreres i estan dedicant-se a la seva professió. Hem estat reunint-nos i la intenció és, i hem fet algunes xerrades amb escoles i hem portat referents de gent pakistaní que ha anat a la universitat perquè els nens pakistanis que ara van a l'escola vegin que és un camí que ells també poden seguir. La nostra finalitat és aconseguir fer tutories personalitzades cas per cas i poder guiar-los fins a la universitat, a estudis superiors o fins on vulguin arribar. Volem fer aquesta feina perquè quan nosaltres érem estudiants no hem tingut referents i ara volem fer aquesta feina perquè ells tinguin uns pioners que hagin passat per diferents camps i que puguin guiar-los.